66 i en Cristian Martínez de 31 a 42. Guanya la carrera, doncs, en Ricard del Santo. Que es preparin per la propera cursa en Manu Trobat i en Darío Ruiz. A la sortida, sisplau. La Judit Rus ha fet un temps de 27 a 29 i l'Arnau Garcia de 28 a 68. Guanyadora de la cursa, doncs, la Judit Rus. La cursa entre el Darío Ruiz i el Manu Trobat l'ha guanyat el Darío Ruiz amb un temps de 47 segons en 73 dècimes. El Manu Trobat ha quedat desqualificat. Següent cursa entre en Jaume Sánchez i en Jordi Dam. Semifinal del grup 3.
Preparats a la sortida, en Joan Albert i l'Helena Cardona, que passa a la semifinal com a millor perdedora de les anteriors sèries. Temps de Jaume Sánchez, 30:92. Temps de Jordi Dan, 33:47. Guanyador, Jaume Sánchez. Carlos Decente i Natàlia Hernández, preparats a la sortida, sisplau. Carlos Decente i Natàlia Hernández. I que es preparin per la cursa de després l'Anna Valverde i la Laia Costó. Joan Albert ha fet un temps de 30 segons amb 52 dècimes i l'Helena Cardona de 32:81. Guanyador, doncs, en Joan Albert. Parats a la sortida, Anna Valverde i Laia Costó. A l'anterior cursa passa la Natàlia Hernández per desqualificar amb posterioritat.